2.000 fotografies de tot tipus, formats i tècniques omplen els racons del Centre Cívic Can Basté. El motiu és la 13a edició del Fòrum Fotogràfic que organitza l'Espai, una convocatòria ara bianual que aplega professionals i promeses de la fotografia. Aquest any les propostes, sempre, com sempre, són variades. Tenim més de 23 exposicions, 16 projeccions, 16 fotògrafs que presentaran públicament el seu treball dintre d'un format de visionats, més els 20 fotògrafs finalistes de la convocatòria que opten a la beca de projectes positius per la sala acabada aquí de Can Basté. De les exposicions destaquen la mostra de fotografia social a la Sala Cava i la de fotografia analògica estenopeica, entre moltes altres. També té un paper protagonista l'obra d'Humberto Ribas, que fins i tot cobreix la façana. L'equipament ret homenatge al fotògraf i mestre i li dedica la plaça del darrere de Can Basté per iniciativa de veïns i comerciants. Doncs jo sé que el meu pare feia classes aquí a Can Basté. Ell era, a més de fotògraf, era mestre, treballava a diferents espais i un era aquest. Suposo que el fet que els propis veïns hagin demanat la plaça té a veure amb això, que ell va conviure aquí amb el veïnat i d'alguna manera ha quedat aquest record. Jo sé que ell estaria molt content. Dins l'equipament, el vestíbul mostrarà una retrospectiva d'Humberto Ribas durant tot el mes de novembre.